Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos a Tele7 Debate Valencia, un programa de análisis de tertulia en clave local, en clave valenciana. Hoy hablamos de valencianismo político. Nos acompañan tres líderes políticos, tres líderes de tres formaciones valencianas, hechas, nacidas, creadas en Valencia y por y para los valencianos. Tres formaciones, en cambio, que en las últimas elecciones autonómicas y municipales no obtuvieron los resultados que esperaban, no obtuvieron, entre otras cosas, representación parlamentaria, representación en la Cámara Autonómica, en las Cortes Valencianas. Bien, hoy queremos conocer su opinión, su balance después de aquellos 5 meses. ¿Cuál es la situación actual de estos partidos? Si siguen trabajando, si se preparan para los próximos comicios generales y, sobre todo, su opinión sobre el panorama político valenciano en la actualidad. Como le decía, nos acompañan tres líderes políticos. Ellos son José Manuel Miralles, president d'Unió Valenciana. Benvingut, senyor Miralles. Hola, bona nit. Ens acompanya també Carles Choví, secretari general d'Opció Nacionalista Valenciana. Gràcies, senyor Choví, per estar amb nosaltres. I també ens acompanya Juan García Santandreu, president de Coalició Valenciana. Benvingut, senyor Santandreu. Moltes gràcies, bona nit. Gràcies als tres. Parlem d'unes eleccions ja passades fa 5 mesos, les autonòmiques i municipals, que no se va obtindre, suposa, els resultats que vostès esperaven. Quin balanç fa després d'aixòs ja 5 mesos d'aquelles eleccions que no van ser tot lo bé que vostès esperaven? Comencem per vostè, per Coalició Valenciana, senyor Santandreu. Bueno, pues Coalició Valenciana és un partit que acaba de néixer, és un partit que es presentava per primera vegada a les primeres eleccions i el nivell de coneixement que tenia la societat valenciana del nostre partit era en principi inexistent. N'hi havia una sèrie d'opcions valencianistes que nosaltres hem votat històricament. L'únic que passa és que després de totes les crisis que s'han produït a lo llarg del temps en el valencianisme, pues la Fundació Nou Valencianisme ens encomanà a una sèrie de persones que estàvem en el valencianisme de tota la vida que fèrem este nou partit, i este partit està en este moment implantant-se. Ens presentaren en aquestes eleccions en el beantès de que eren unes eleccions complicades perquè en les primeres i els mitjos que teníem eren totalment limitats, i ahí estem, han tret uns resultats que, bueno, no és que ens han donat una representació parlamentària, però sí que estem en una sèrie d'ajuntaments, governant... Quants regidors, senyora Santandreu? 23, més una part, més un grup d'independents que s'afegís a la nostra política, i en aquest moment tenim pactes de govern, la majoria en el Partit Popular, en independents, i en algun tenim un pacte en el Partit Socialista, però la veritat és que és una experiència molt nova per a nosaltres i enriquidora, perquè nosaltres mai havíem estat en la política i pensem que la implantació i el procés d'ampliació, de creixement del nostre partit cada vegada és més important i ambiciós. Este habrá sigut, senyor Miralles, imagine que un període de reflexió, no? Pues la veritat és que sí, després d'aquestes eleccions, que sense dubte ha sigut un moment difícil per a tot el valencianisme, evidentment es comença un poc el que és la reestructuració de les formacions polítiques i sobretot l'anàlisi de per què hem aplegat a aquesta situació el valencianisme polític. Era sense dubte un moment difícil i les dificultats les teníem ahir. Ser una comunitat que encara tenim una llei electoral, la barrera injusta i injustificable del 5%, que això ens fa molt de mal als xicotets partits, no sols als valencianistes, sinó a altres tipus de partits més minoritaris. La divisió que, com parlava fa un moment Juan García, també estava damunt d'aquest panorama electoral, aquesta divisió de l'espai polític que, en certa manera, estem representant aquests partits que estem ací o que estem en aquest espai polític, un espai polític molt paregut, i aquesta divisió front a la barrera del 5% i sobretot el que ha sigut la intromissió continuada per part del Partit Popular durant moltes legislatures, intromissió en el que respecta a aquest missatge valencianista que, no devem d'enganyar-se, és únic i propi dels partits d'una autonomia pròpia. És a dir, no se pot fer el mateix valencianisme polític des d'un partit propi, d'una comunitat autònoma en aquest cas, que des d'un partit centralista. En aquest sentit, aquesta intromissió està donant per ara bons resultats al Partit Popular, però jo espero i confie, i suposo que això ho compartim els que estem així en la taula, que això té que canviar, i bueno, suposo que ara després parlarem d'altres qüestions i no vull adelantar-me, però indagarem també en aquest tema. Entonces jo penso que barrera electoral del 5%, l'aport de molta gent
a perdre el seu vot, a perdre la seva opció política i aquesta por que se diu el vot útil, no? La por que se tenia en un moment determinat al tripartit catalanista que podia fer un nou canvi de govern en la nostra comunitat, i sobretot la intromissió i la usurpació per part del Partit Popular d'un missatge que no li correspon. Jo crec que són aspectes fonamentals del per què estem en aquesta situació ara al valencianisme polític. Ara parlarem efectivament de totes aquestes claus. Opció Nacionalista, un partit més jove, tal volta amb menys ambició, no? És un objectiu més ambiciós, però quin balanç fa Carles Joví? Nosaltres, ambició, tota la del món. Tota la del món. Som efectivament més jovens, més xicotets, som el partit més xicotet des que estan en esta taula, i som un partit xicotet perquè hem nascut en aquesta vocació de començar des del no-res i tirar avant. N'hi ha una cosa ben clara, a veure. Nosaltres ens esperàvem els resultats, no a soles els nostres, sinó a nivell general de lo que ha passat. I no a soles perquè n'hi haguera una barrera del 5% o perquè el PP hagi seqüestrat certs discursos més propis del nacionalisme o del regionalisme valencià, sinó perquè nosaltres portem fent-ho mal molt de temps. O sigui, una de les primeres coses que tenim que fer és fer autocrítica. El valencianisme polític, des de fa molts anys, des de que varen ficar a Rita Barberà, alcaldessa de València, per mig d'un pacte, hem anat d'error en error fins a trobar-nos on estem en aquests moments. I això és una qüestió que no ha canviat. No hem canviat de tàctica, no han canviat de manera de fer les coses. Jo he sentit en aquesta campanya electoral gent parlar de que voteu-me a mi perquè si me voteu a mi jo faré que el PP no perga la majoria, voteu-me a mi perquè no vinguen els altres, i això són missatges que traslladats a la ciutadania equivalen a pues votar a uno xicotet perquè recolza el gran o directament vota el gran, que és al final el que passa. I això és un problema que té el valencianisme en general des de fa molts anys i que no canvia en el seu esperit més fondó. A banda d'això, parlem del 5%. La barrera del 5% tu no la pots reivindicar quan està en un 4,98, com estava en l'any 99 Unió Valenciana en la nit electoral en l'Hotel Valencia Palace. I seria dir, és que el 5% mos fot, però no mos enganyem, anem a veure. En aquestes últimes eleccions, sumant els vots dels tres que estem així, se va treure un 1,78. L'aportació més menuda és la nostra. Ho tenim clar. 42.679 vots. Quina barrera mos tindrien que ficar? Però és un concepte d'igualtat en la resta d'Espanya, i la diferència que tenim, el ser ciutadans de segona. Al marge de que evidentment nosaltres tenim que reivindicar no sols una igualtat, sinó un tracte normal per als valencians. Els valencians tenen dret a decidir qui els representa i totes les sensibilitats haurien d'estar representades en les Corts per a que foren més plurals, però al marge d'això n'hi ha un component fonamental de dèficit propi d'arribar a la massa social valenciana. Per exemple, eleccions autonòmiques del 2003. Unió Valenciana a soletes, en aquest moment no estava Coalició Valenciana ni estàvem Opció Nacionalista Valenciana pel mig, trau un 3,03%. En aquell moment, per reivindicar que n'hi haguera una barrera del 3%, que en algun moment determinat s'ha ficat damunt de la taula en els debats polítics, sobretot entre els partits, i 72.594 vots, doncs estava molt bé. Què ha passat en 4 anys? Ens ho tenim que preguntar. Però el problema és que jo penso que no sols és una qüestió aritmètica, també hi ha una qüestió de component ideològic i un component psicològic. La gent, per damunt de tot, sap perfectament les possibilitats, intuïx les possibilitats que tenen els partits. I, des de luego, si la barrera es posa a un nivell en què la gent percibeix que no la poden creuar els partits valencianistes, no el vota. Per què? Perquè no vol perdre el seu vot. Bueno, jo els votaria, però com estos del PP i del PSOE s'han repartit la tarta i han posat el nivell al 5%, no els vaig a votar, vaig a votar al manco pitjor dels dos, per a no perdre el meu vot. Seria un vot guanyador que un vot. Clar, la gent el que vol és que el seu vot aprofite, però a més és que n'hi ha un component ideològic i moral. És que, senyors, no se pot deixar en el carrer a vora de 250.000 persones que tenen un vot legítim i que no té la seva representació parlamentària. Però això és part del discurs del duopoli, s'ho han repartit entre ells. La tarta és la meitat per tu i la meitat per mi, o tu o jo, és l'alternància. I que vull que vingui darrere de nosaltres, pues
pues té que vindre a un muntó de mitjos que no el tindran perquè no eixiran en Canal 9, no eixiran en els mitjos de comunicació fidelitzats per la publicitat institucional que rep vora de mils i mils de milions tots els anys, i aquests partits no deuen d'existir.